Soc la Laura Marín, soc infermera de la Unitat de Malaltia Inflamatòria Intestinal de l'Hospital Germans Trias i Pujol i, a més, soc pacient de Crohn. És una malaltia crònica, autoimmune, que afecta principalment el sistema digestiu, produint inflamació i úlceres i feridetes al tub digestiu i, a més, es manifesta brots. Hi ha temporades que la malaltia està activa i temporades que la malaltia està inactiva. La malaltia pot aparèixer a qualsevol edat i a qualsevol persona, però normalment es manifesta en adolescents i en adults molt joves que van entre els 15 i els 35 anys i cada vegada més en nens, també. Doncs els símptomes depèn molt de la localització de la malaltia i de cada persona, però els més comuns són diarrees, que poden anar acompanyades de sang, d'hemorràgies o no, dolor abdominal, pèrdua de pes, febre, molt de cansament. Aquests són els més comuns. Aquest tipus de malaltia, al ser una malaltia crònica, necessita tractaments, fàrmacs, sempre, que poden ser fàrmacs específics quan estan en brot o fàrmacs per de manteniment, i en alguns casos fins i tot és necessari arribar a la cirurgia. Són malalties que afecten molt a la qualitat de vida de les persones, ja que tenen una afectació física però també molt emocional. Són malalties que anomenem invisibles perquè no es veuen directament, no, el físic de les persones, i a més són poc conegudes i poc enteses. I això fa que les persones a vegades s'aïllin i tinguin problemes a nivell social, a la feina, fins i tot amb les parelles. Repercuteix molt en la vida dels que la pateixen. És molt important continuar investigant, perquè és una malaltia que avui dia encara no sabem la causa i que, per tant, és necessari investigar per conèixer-la i poder buscar solucions definitives per poder tractar-les, poder trobar la cura. I també és molt important donar visibilitat a aquest tipus de pacients, perquè moltes vegades la societat no coneix aquest tipus de malalties i amb la visibilitat aconseguiríem que es normalitzés o que se sentissin més integrats dins d'ells o compresos.